Un cop escoltada aquesta primera ponència, passarem a veure la part de la tradició clàssica en un autor contemporani, concretament a la Maria Mercè Marçal, i la presentació d'aquesta ponència la farà la senyora Míriam Almohabat Carbonell. Ella és graduada en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona, ha fet el màster oficial de Literatura Comparada i el màster de Formació del Professorat en l'especialitat de Llengua i Literatura a la Universitat de Barcelona. Actualment es dedica a la docència de Llengua Catalana i Literatura a secundària i batxillerat, treballa en un institut i col·labora amb l'IOC, i el seu interès per Maria Mercè Marçal li ve de molt joveneta, ella és jove però li ve de molt més jove. El seu treball de recerca a batxillerat ja va anar sobre la poesia de l'autora. Durant la carrera va fer diversos treballs relacionats amb diversos aspectes de l'obra de Maria Mercè Marçal i el seu treball final de màster, que va guanyar el primer premi de la seva promoció, va ser una guia didàctica de l'obra Bruixa de Dol. Doncs, quan vulguis, el títol de la ponència és La presència de la tradició clàssica en la literatura de la Maria Mercè Marçal. Bé, bona tarda. Aquesta ponència em ve una mica per encàrrec, arrel de, com ha dit la Francina, com aquest meu currículum més com a lectora fervent que no pas com a estudiosa, tot i que una cosa acaba portant a l'altra. I primer volia començar justificant una mica el per què encaro la ponència com l'encaro. He afegit aquest vers de Safo, et dic que de nosaltres algú en té el record, com per encarar o posar com un punt de partida de cap on anirà aquesta intervenció. Bé, aquí teniu una mica de sumari, una mica, us en podeu fer una idea. Primer, a voltes un conjunt de casualitats ens fan posar llum i en conseqüència establir un lligam en aspectes que potser mai havíem parat atenció. És una cosa que, com en la tradició, sobretot relacionada amb tot allò relacionat amb les dones, acostuma a passar. Llavors, no són casualitats, són oblits, són invisibilitats inconscients que per una determinada manera de veure les coses, d'entendre-les, fa que no les veiem. Ara bé, cada cop tinc més el convenciment que això no són casualitats, i per això estem aquí, sinó que té a veure amb aquesta programació de la mirada que sembla que l'universal sigui només el masculí. O simplement aquella vella rèmora de les coses importants, com si les coses de les dones no fossin importants. Així mateix, aquesta ponència està travessada per un conjunt de casualitats. La primera segurament és que, com bé apuntat la Francina, ja n'ha apuntat dues. La primera és que fa 25 anys de la mort de Marçal, curiosament és l'edat que tinc, llavors això sempre és una connexió especial que he tingut amb ella. I la segona és que Brosa va ser com una mena de pare literari per Marçal, i per això encara fa més sentit aquesta dualitat. Jo em centraré en la tradició clàssica en Marçal, però evidentment tota aquesta tradició bíblica que ha exposat tant en Pere al matí com la Glòria a la tarda i és present en Marçal sobretot d'una manera que entra en aquest diàleg amb la tradició. En Brosa concretament sí que vull dir que Marçal s'inspira molt amb les sextines de Brosa i que fan referència a les d'Arnau Daniel, un trobador, i sobretot ho fa en el llibre que per mi és clau per entendre el gir de l'obra de Marçal, que és Terra de Mai, que ara està recollit dins la germana L'Estrangera. Així, Marçal i els clàssics no és un tema que no s'hagi tractat, hi ha una bibliografia, però és certament fragmentària, Primer tenim sobretot les jornades que es van fer el 2010 sobre Maria Àngels Anglada i Maria Mercè Marçal i tenim alguns articles de la revista Traduccions, algunes mencions de les jornades marçalianes i sobretot hi ha un llibre que és Líriques del silenci, la cançó de dona Safo, René Vivent i Maria Mercè Marçal de Dolors Sistac,
que tanmateix és molt fragmentari perquè va agafant tot de versos de les tres autores i en relació a altres autors i acaba sent una escampadissa important de conceptes que no s'acaben de relacionar del tot. Tanmateix, per tal com abordo aquesta ponència, per mi sempre els textos més il·luminadors per abordar l'obra de Marçal acaben sent els de la mateixa autora. Tenim la gran sort que en el recull de proses crítiques de Sota el signe del drac, sense voler-ho fer, sense pretendre-ho, s'acaba interrogant ella mateixa, justificant-se en alguns cops, però sobretot fa que tota la seva obra, des d'un inici fins al final prematur, cobri molt sentit en unitat, no? Ara bé, sí que m'agradaria destacar que Marçal és filòloga clàssica, llavors el coneixement de la cultura clàssica, tant grega com llatina, el controla, ella controla aquests referents, sap llatí, sap grec, per tant no té cap mena de problema en llegir els autors clàssics sense cap mena de traducció, però sí que vull centrar-me en la relació que té certament amb Safo de Lesbos, com aquesta única gran nom femení que ens ha arribat de la literatura clàssica i que tanmateix alguns cops fins i tot ens diuen que és una musa més, i no, era un subjecte i no era un objecte en aquest sentit. Llavors el títol d'entrada prestava molt a fer aquesta mena de ponència de generar com un inventari de tot d'intertextualitats, extratextualitats i altres tipus de textualitat amb els textos clàssics i amb Marçal, i fer com una mena de llistat, però això documentant-me a l'hora de fer aquesta ponència ja ho vaig trobar i una de les persones que ho havia fet era Antoni Pladevall. L'altra persona que s'hi va posar era Josep Morgades. Clar, són dues referències que les he tingut des que era petita, llavors entrar-me a discutir amb persones a les quals hi tinc molt de respecte i que llegint-me-les arribava a un punt que deia jo no sé ben bé què dir respecte a aquest inventari, no tinc un control de la tradició clàssica suficient com per fer aquest tipus de close reading tan meticulós i tan científic, però m'hi agafo com a pou de dir, val, tot això està fet, mirem cap on es pot anar a explicar aquesta qüestió. Ara bé, en aquests articles, així per fer uns breus apunts, el que constaten sobretot és des de l'ús de l'estrofa sàfica, que tanmateix també l'hem vist en brosa, la veiem en Verdaguer, Marçal els llegeix i els llegeix a fons, i sobretot apareix aquesta estrofa sàfica als primers poemaris, Cau de llunes i bruixa de dol, que és en el moment vital de Marçal, on està més sota l'ombra, ombra en sentit positiu, o sota la protecció literària de brosa. A partir d'aquí sí que hi ha una sèrie d'intertextualitat, sobretot amb Catul i Horaci, però també en Plató, i hi ha tot un compendi de referències i de personatges de l'univers clàssic, com poden ser Temis, Medea, Fedra, Neptú i l'Hidra de Lerna, i també d'escenaris clàssics, com és el laberint de Creta i la ciutat de Tebes. Així, aquest era el primer motiu que jo no m'hi sentia còmode, i el segon, sobretot, és perquè sent fidel al propòsit que tenia Marçal en la seva última etapa de vida, que és vestir aquesta genealogia femenina, és a dir, com crear tot un contingut perquè totes les que vinguéssim després no ens haguéssim de trobar amb la situació que es van trobar tot aquest conjunt d'autores, que era no hi ha autores, no me les han explicat mai, jo haig de fer una tasca pràcticament arqueològica per trobar uns referents que jo pugui assumir sota la meva condició de dona, i a partir d'aquí ho encararé més cap a aquesta dimensió del gènere o de les dones, feminisme. No crec que sigui pertinent, però cadascú triarà el seu nom. Així, el pal de paller d'aquesta intervenció serà la concepció del desig en les dues autores, tant en Safo com en Marçal, com també, sobretot, aquest gran objectiu de la literatura de Marçal que perseguia, que era la recerca de les possibilitats de l'existència d'un subjecte femení. Aquí em va fer gràcia aquesta foto perquè és just de Maria Mercè Marçal al pati de la Facultat de Lletres, i és una foto que no surt gaire bé, no és habitual,
i tenint en compte que ens centrarem en aquesta època, o almenys la 10 va ser aquests anys a la universitat, he trobat pertinent adjuntar-la aquí. La inversió clàssica. Anem a fer una mica de punts de què controlava Marçal i en quin termes ho controlava. Com he dit, Antoni Pladevall va fer aquest gran article d'inventari i en destaca 3 aspectes fonamentals. Un és l'estudi de la gramàtica, que bàsicament això es tradueix en un control de les estructures lingüístiques que li permeten trobar una precisió i un ritme en la mètrica. Després, el segon punt és la lectura original d'autors tant grecs com llatins, on sí que Pladevall destaca Hesioide i Homer. I per últim, l'estudi de la mitologia i del concepte del mite, que tanmateix aquest punt potser es trasllada o es fa visible més a mesura que es va fent gran i que li serveix per indagar aquest camí de les identitats femenines d'autores que li desperten certa admiració o interès, sobretot catalanes, com podien ser Clementina Arderiu o Rosa Leveroni, que sempre dic malament aquest cognom, crec que l'he dit bé. Ella s'hi passa 4 anys a la facultat, però en aquests 4 anys són entre el 1969 i el 1974, són uns anys de bullici polític i on hi ha tot de Lleida ve viure a Barcelona, llavors hi ha com tot el despertar d'una universitària, encara que a més en un context polític molt llaminer per fer aquest despertar. Els altres 2 punts que voldria destacar és que Marçal viatja a Roma és graciós perquè hi va exclusivament de viatge de final d'estudis amb els seus alumnes de l'institut, hi va al 75 al 85, i el viatge que sí que cal destacar que és el del 1993 a l'illa de Lesbos, en plena redacció de la novel·la de la Passió segons René Vivent, i aquesta necessitat d'anar al lloc, per això dic, aquesta tasca de gratar la terra, que és una imatge o una metàfora que té molt a veure amb el procés d'escriptura i d'investigació, i va en plena redacció per embriagar-se de tot aquest esperit de Lesbos. Per últim, que és un detallet que potser molts cops no es para prou atenció, Marçal estava disposada als anys 90 a començar la tesi doctoral sobre Maragall i en fer-ho en un sentit, sobretot en aquest sentit autobiogràfic, ara penso en totes aquestes autoficcions que surten ara, segurament veuen ja d'aquests anys 90 i Marçal en aquest sentit tenia un nas molt fi, i ella com que hi bategava dins seu, no ho he acabat de trobar del tot, però sí que hi bategava aquesta idea de per tornar-me a enfrontar a Maragall jo necessito revisar-me o reciclar-me amb la tradició clàssica, i de fet les assignatures que agafen aquests cursos de doctorat tenen molt a veure amb aquest diàleg entre la tradició clàssica i la tradició catalana. Ara bé, jo crec que el que és important per Marçal, malgrat tenir tot aquest coneixement, totes aquestes fonts de tradició clàssica, no s'emmarca en tradició clàssica, és a dir, no ho utilitza com una font on vaig a crear intertextualitats tot el dia per demostrar que jo tinc aquest coneixement, tanmateix ho podria haver decidit de fer per validar-se com a autora o legitimar-se. Jo tinc tot aquest control de referències, m'heu de respectar, i no ho fa, al contrari. Assumeix aquesta tradició sense cap tipus de problema i l'interpreta com una font de llibertat. A partir d'aquí ve el joc interessant. I hi ha una perseverança no del tot deliberada, però que comença a dir, la traspua, és a dir, no hi ha una deliberació en fer que servir aquest concepte o aquest personatge, però és com si en el moment que ho escriu la referència se li apareix. Ara bé, la pregunta quina és? Es pot llegir Marçal al marge de la tradició clàssica? Clar, evidentment, igual que es pot llegir Bros al marge de la tradició bíblica. Perdem una capa de lectura molt important
una nova concepció, una amplificació de l'obra d'aquests dos autors? Sí, també. Llavors, oferim capes de lectura. Ara me'n vaig al següent punt. Aquí tenim la Safo de Lesbos. Molt guai. Amb i contra la tradició, no? He cregut necessari crear aquest apunt de quin vincle, quina relació estableix Marçal amb la tradició. Marçal diu una frase molt significativa que és: a la meva mare li dec el sentit, la riquesa de la llengua i el cant. Al meu pare l'estímul cap a la cultura. Així, sabem que Marçal des de ben petita té les dues grans cultures, la popular i la culta, al menjador de casa. I s'empapa. I potser amb l'avantatge aquest de l'infantesa i la seva innocència, que no distingeix quin és l'alt i quin és la baixa. Això ho aprèn quan arriba a batxillerat a Lleida. Que és curiós perquè Marçal primer comença a escriure en castellà i després diu no, potser ho faig millor en català. Així, quina és aquesta tradició popular? És aquesta que es van dedicar a les jornades de l'any passat. Tota aquesta tradició sovint atribuïda a aquest món de sabers de dones, que bé eren anònimes, o bé que es codificava tots aquests sabers sota termes de màgia, de bruixeria i, per tant, una manera de considerar-los menors. I la tradició culta del pare, que és tots aquests autors que a casa hi eren. Però què fa Marçal? Marçal no en renega de cap de les dues tradicions, sinó que les assumeix i les fa conviure dins la seva poesia. Sobretot tant amb els referents i les formes de composició que escriu, establint així una mena de diàleg entre dues tradicions que sovint li permet qüestionar-la. Per exemple, trobem l'ús dels sonets, però l'ús dels sonets hi trobem referències a aquests sabers de dones, però després a la mateixa Bruixa de Dol hi veiem que els sonets conviuen perfectament amb les cançons, després torna a fer sonets, després se'n va a les sextines, vull dir que hi conviuen, i ella s'ho pren com un joc. És un joc estilístic, és un repte, cap problema. Però no és només per qüestionar la tradició, sinó que hi ha la necessitat d'eixamplar-la. I aquí ve aquest punt d'amic contra la tradició. La fórmula aquesta que us he explicat és present sobretot en els seus primers poemaris, que bàsicament són Cau de Llunes, Bruixa de Dol, Cel obert i Terra de Mai. El trasbals de Terra de Mai, emocionals, amb aquests dos punts, és un moment de molta llum i molta foscor perquè és el seu primer enamorament d'una dona que acaba malament, però al mateix temps l'experiència de la maternitat. Llavors conviuen un punt de molta llum i molta foscor i en aquest moment abandona, en certa manera, un ús deliberat d'una forma i apareix molt més aquesta composició del vers blanc. Finalment, això és el que us deia, com malgrat això ella tenia aquest control i no hi havia manera de trobar referents que li servissin per explicar-se la seva pròpia identitat, i no només la seva pròpia, sinó per qüestionar-la, per reflexar-s'hi, per barallar-s'hi. Acabava com tot, ella estava a l'ombra i les obres la situaven a una llum que ella no coneixia. I a partir d'aquí comença aquesta experimentació de l'objectiu aquest de fer dir a les paraules en català allò que no havien dit mai, o allò que aparentment en aquell moment ella no era conscient que les havien dit, perquè aquesta és l'altra, que és el desig de la dona, la qual és amo i senyora d'aquest desig, el subjecte, la dona com a subjecte. I així ella el que fa és ampliar els marges de la tradició literària catalana, perquè ella el que no vol quedar-se al marge. Ella, en el fons, tota aquesta demostració del control formal, del control del clàssic, del control de la tradició en majúscules, era per dir nosaltres hi som, ens mereixem ser-hi. I així deixar de ser aquesta cosa, aquests amors sense casa que diu ella i aquestes filles sense mare que ara hi anirem.
Més endavant acaba explorant la qüestió de la tradició a través de conferències i comunicacions principalment recollides sota el signe del drac i estan dins la secció de propostes per al nou mil·lenni. Les dues que m'han semblat més paradigmàtiques d'aquest combat amb la tradició són Meditacions sobre la fúria, que hi anirem tornant, i la tinc l'altra, i més enllà i més ençà del mirall de Medusa. La primera, Meditacions sobre la fúria, parteix de l'encàrrec inicial d'escriure sobre la dona i l'escriptura. Marçal acaba desenvolupant la dificultat que li suposa teixir un text que englobés aquests dos termes. I d'aquesta manera Marçal arriba de manera admirable al quid de la qüestió, que crec que el tinc. Ho podeu veure aquí. Diu: parlem molt de diferència en referir-nos a les dones, però hem de tenir en compte que si existeix una diferència femenina també hem de contemplar una diferència masculina, que fins ara s'ha atorgat a si mateix el lloc d'universal. Ara mateix d'aquesta diferència femenina, ja no en diríem diferència femenina, no? I això ho demostren tant els estudis en clau de gènere que s'han fet els últims anys com el de postcolonials i altres tendències dels estudis culturals i la literatura comparada, no? Més aviat parlaríem d'alteritat, tot el que se situa al marge, tot el que se situa en l'altre. Però, malgrat aquesta diversificació del marge, continuem maldant i tanmateix pivotant en aquest concepte d'universal que no deixa de ser masculí i occidental, encara que hi ha propostes tant des de secundària com des de la universitat per almenys discutir aquest terme. I a tot això, Marçal, en un paràgraf anterior, fa el recorregut necessari per concloure d'una manera argumentada. I ara és un fragment molt llarg que intentarem llegir-lo ràpid, i ho diu: i et ve a la memòria aquella època daurada en què desconeixes l'existència al llarg de la història de tantes i tantes escriptores que no sortien als llibres de text, científiques, filòsofes i pintores, i per tant podies viure en la il·lusió que a partir d'ara la tradició, com vulguem dir-li el passat que es projecta en el futur, o s'hi nodreix com un adop poderós, no pot fer-se ja sense nosaltres. Ara saps que no, que el mecanisme impecable androcèntricament selectiu de la literatura institució, de la cultura institució, encara només pot admetre la dona excepcional, la dona per mostra, la dona coartada, aquella que ho han anomenat home honoris causae, i que les dones, es recorda un anunci de la televisió que has vist en algun moment així de passada, no només segueixen netejant les cambres pròpies dels altres, sinó que són expertes a esborrar les pròpies petjades a la més mínima insinuació. I això et fa pensar en un munt d'estudis, articles, traduccions, representacions, recitals dedicats per dones a les eminències masculines, mentre moltes obres de dones esperen ser rescatades de l'oblit imminent. I et dius que al capdavall ho entens, perquè al marge de possibles autèntics enamoraments literaris, infinitament menys freqüents en sentit invers, val a dir, el que és cert és que tothom i tota dona, és clar, cerca el seu lloc no només sota el sol, sinó també sota les ombres que prometen ser més compactes i duradores. Efectivament, la tradició en la qual ens podem emmirallar les dones, i parlo amb una primera persona del plural molt deliberada, i altres identitats dissidents, és tota aquella que s'ha fet des de l'ombra, o des d'una llum la qual s'ha lluitat i que t'acabes preguntant tanmateix què hagués passat si tot això ho hagués fet un home. Aquest fragment que em sembla és molt representatiu per entendre la producció de Marçal. Marçal era professora i en la manera d'explicar-ho hi ha una intenció pedagògica, que no l'oblida mai. Però igualment viu amb aquest neguit, amb aquesta fúria que manifesta de manera magistral perquè mai s'ha avançat prou, perquè sempre queden esglaons i més esglaons i nous sostres per escalar, per poder-nos fer un lloc en un món que el sostenim però que molts cops ens fan creure que potser, només potser, no és el nostre. Així anem en aquest terreny que molts cops s'ha parlat en boca nostra, que és el terreny del desig. Dins l'obra de Maria Mercè Marçal, Safo apareix d'una manera molt més clara i nítida a La passió segons René Vivent, on la protagonista, la Sara T,
encara que tot i ser protagonista, acaba sent com una mestra i una guia que ens transporta la vida de la René Vivent, no? Una poeta anglo-francesa lesbiana i de finals del segle XIX, principi del XX, que no amagava la seva homosexualitat, on manifesta aquest amor i Marçal realment s'hi obsessiona. Vull dir, Marçal està 10 anys escrivint aquesta novel·la, no? I hi ha tot un conjunt de cartes que era com viu per la novel·la i només per la novel·la. Així, per Marçal, Safo i René Vivent acaben sent com unes poetes cabdals que esdevenen el referent assumible per la seva condició, no? Que era la mateixa que tenia ella, no? Dona lesbiana, que posaven el desig al centre. Ara bé, Marçal va conèixer Safo molt abans d'aquesta obsessió cap a René Vivent, no? I ens ho demostra el fet que va participar en la traducció de Safo de 1985 de Manuel Balàs, que era el seu, ara no recordo si el tiet del seu home o el cunyat, del 1985. Llavors, Marçal, estem en 1985, ja devia, si això es publica el 85, molt abans ja devia haver llegit Safo i s'hi devia haver abocat. Tot i que tampoc n'hi ha unes traces ni unes voluntats clares, perquè sota el signe del drac les referències que fa Safo les fa en proses escrites a partir dels 90. Per això no és d'estranyar que apareixin i quedin tocades, malgrat això, pel desig desbordant que manifesten. I per desplegar tot això em centraré en el fragment 31 de Safo, és el més conegut i és on hi ha dues clares intertextualitats, curiosament en poemes de Bruixa de Dol. I crec que aquí tenim el poema de Safo. Ho he intentat fer prou gros perquè es veiés bé. El llegeixo. Em sembla que és com un déu aquell home, tant és qui sigui, que et seu a la vora i, gairebé tocant-te, escolta com dolça li parles. I com li rius, coqueta, de debò, això em regira el cor, que el pit m'esqueixa, perquè si un sol instant admiro, em quedo sense paraules. S'entortolliga la llengua i el cos, me l'inunda de cop un foc eteri i els ulls se m'hi ha posat un tel i em bronzen fort les orelles. La solfreda em regala i tremolo, tot això, i perdo els colors com quan l'herba s'asseca i sento que no queda gaire temps per morir. Però a tot t'has d'atrevir. Jo em baso en la traducció que s'ha fet aquest darrer any de l'Eloi Creus, que és com una edició sencera que fa aquest joc de poesies incompletes, no? Perquè de Safo només ens ha arribat un 8% de la seva obra, llavors totes les edicions sempre seran incompletes. I també em centro molt en desmuntar un tipus de lectura que s'ha fet sovint d'aquest poema, que és llegir-la en clau d'enveja i de gelosia, no? Tenim tres personatges, podem dir, tenim un jo desitjant, que és subjecte, que entenem que és una dona, un tu desitjat, però que també desitja, no? La veiem amb aquest joc amorós amb l'altre, que sabem que és dona també per la referència al coqueta, que és l'adjectiu en femení, i un ell, no? Que és aquest home. Llavors, molts cops s'ha fet aquesta interpretació en el marc del desig, no? Que tenim un jo gelós perquè el seu amant se'n va amb l'altre. I no crec que fos així. De fet, la mateixa Safo, d'una manera certament anecdòtica, es desmarca, no? D'aquesta visió. Primer, em baso molt en l'expressió d'aquest poema que em va fer en Carson, que el que diu, que el que fa Safo que és una triangulació del desig, no? Entre el jo, el tu i ell, i on tots formem part d'un desig embriagador. Per tant, l'opció de la gelosia ja es desmarca, no? I ara vaig en aquest vers que us he dit, que l'anècdota és anecdòtic, però Safo diu en el fragment 129, si no vaig errada, no sóc una persona rancorosa, ben al contrari, tinc el cor ben tranquil. No, és una cosa molt sentenciadora que podem creure que té a veure o no amb la seva concepció d'amor, perquè sí que no hi ha una fonamentació molt clara,
però sí que ens fa agafar una mica quin era el to, com estimava Safo i sobretot com desitjava. I sobretot en aquest respecte a l'ell, no? Perquè si us hi fixeu, a l'ell diu, em sembla que és com un déu aquell home, no el desmereix, al contrari, l'eleva una qüestió a una divinitat. I aquí el que veiem és aquesta construcció del desig en aquesta triangulació, però sobretot també en termes d'Eros i Tànatos, no? I sobretot vull anar aquesta darrera estrofa sàfica, tanmateix, la suor freda em regala i tremolo, tot això i perdo els colors com quan l'herba s'asseca i sento que no em queda gaire temps per morir. És a dir, l'absència del desig, l'orfandat d'aquest amor, la mata. I aquí és on hi ha el punt en comú amb Marçal. I ho veurem, ara ens anem en aquests textos que apareix aquest poema, aviam, tinc endreçadet. El següent, Foguera Joana. Foguera Joana, el vers és aquest que us poso amb negreta, més lívida que l'herba. L'edició que controlava Marçal era aquesta, de cap a peus, més lívida que l'herba, que aquí Creus ho decideix traduir com a tot això i perdo els colors com quan l'herba s'asseca i sento que no em queda gaire. No acaba... És una traducció prou diferent. Què hi tenim aquí? Aquí tenim aquest vers que és d'aquest poema 14, el trobem dins la secció de Foguera Joana. Bruixa de Dalt té una construcció on la primera part hi ha una evolució d'alts i baixos del jo poètic. Foguera Joana estem on el jo poètic està enamoradíssim i està gaudint el desig com mai. Per tant, tenim un jo poètic ofert al desig. I és un joc poètic molt juganer, no? La lluna guaita del nostre castell casolà i avui ens té enveja. Més lívida que l'herba, ja va minvant com minva tota cosa. La sensació de benestar augmenta per l'aparició de l'enveja, on tanmateix el poema de Safo l'enveja és un punt amenaçador, podríem dir. Però jo considero, i aquesta és totalment la meva interpretació, que no està triangulant el desig en termes de Safo. Aquí és un desig ple on no hi ha cap mena, no hi ha la possibilitat ni de l'abandonament ni del dolor per aquest amor. Ara saltem al següent poema, que és el del sonet 9 de Bruixa de Dalt. Aquí ja hi ha hagut l'abandonament d'aquest amor i on tenim un joc poètic que ja no es pot oferir el desig, sinó que només es pot oferir la solitud. Tot i que en aquest poema hi ha aquest joc. I ara el llegeixo. M'ets present com un déu, com un diable, avui t'he vist de cap a peus vermell. He assassinat l'aranya del castell i a les mans duc la copa, sóc culpable. Culpable a mitjanit i al tom del dia, quan l'herba lliga amb foc per al festí, el llac i el cel on l'astre fa camí. L'aigua m'acull en braços de follia. S'obren de cop portes i finestrals. Avui l'amor té gust aventolera i em fa plaer l'estell i la destral. Veig papallones i les deixo enrere. Ull presa, vinc a tu per l'espiral de fum amb vol de bruixa i amb granera. Aquí la intertextualitat la trobareu en el primer vers, no? Em sembla que ets com un déu aquell home i m'ets present com un déu, com un diable. On en Safo l'home, diguéssim que no hi va associar d'una negativitat, aquí aquest home, que és la tercera persona amb Safo, amb Bruixa, el sonet seria el tu, poètic, té unes connotacions negatives. No? Hi ha aquest fals oxímoron entre el Déu i el diable, no? És a dir, i el que vol destacar Marçal amb aquesta composició del vers, per l'estructura, és que segurament aquest Déu vol transmetre aquesta condició d'omnipotència i d'omnipresència en la vida del jo poètic. Però clarament s'ha de cantar per l'infern, no només per la comparació amb el diable, sinó per la referència al color vermell. I sobretot perquè ell és molt conscient que aquí hi ha una temptació del desig del jo poètic aquest que ja ha patit, se li torna a presentar aquest tu poètic pel qual està tan enamorat o amant
digueu-ne, conceptualitzeu-lo com vulgueu, i hi ha la temptació, no? S'obren de cop portes i finestres. Avui l'amor té gust de ventolera i em fa plaer l'estella i la destral, no? Hi ha l'assumpció del dolor aquí, crec jo, amb l'objecte aquest de l'estella i la destral, no? L'estella, aquest tros de fusta que se't clava, que és dolorós, i la destral que et mata, però és plaent. Per tant, sí que veiem aquesta triangulació del desig en termes d'Eros i Thanatos, o com ho tradueixo un Marçal, en termes de desig i dolor, no? I ara, o d'accés, podríem dir. Tot i que aquí sí que hi ha una interpretació que no he vist mai, però submergir-me amb el concepte clàssic, i en el món clàssic segurament, potser, no sé fins a quin punt es podria fer una lectura en clau de Circe, no? La Circe, aquesta gran bruixa clàssica, i on aquí diu, no, ull presa, vinga tu per l'espiral del fum, amb el bou de bruixa i amb granera, no? Com una bruixa moderna, però fins a quin punt pot fer referència aquí. No ho he investigat, però per si a algú li sembla pertinent, jo deixo la referència. I, no, espera, és que això és molt maco, però... Val, i aquí vull anar a com definir a Marçal desig, no? Com he dit, la prosa de Marçal és molt rica, llavors anem a Marçal. El propi desig sentit com a excés i com a mancança alhora podem interpretar... El propi desig sentit com a excés i com a mancança alhora. Podem interpretar els excessos amorosos i passionals femenins com a vies de canalització d'una energia, d'un desig que no troba la seva mesura a través dels codis culturals de l'ordre simbòlic vigent. Aquesta fora la mancança irreparable, el buit. Per dir-ho d'alguna manera, l'amor-passió, tal com l'han viscut algunes dones, seria el mateix símptoma d'un desordre simbòlic femení, de l'expressió d'una subjectivitat que busca dotar-se d'un lloc en el món en primera persona. Jo considero que aquesta conceptualització del desig sobretot la veiem projectada en composicions posteriors de Bruixa de Dol, com per exemple les sextines de Terra de Mai, les quals a través del recurs de la mateixa sextina per la forma t'evoca la repetició d'un mot a la coda del vers, no? I han de ser sempre aquests 6 mateixos mots, tot i que hi ha variacions, però es partim d'aquí. Llavors, no hi ha temps de llegir una sextina perquè són llargues. El mateix recurs de la repetició dels mots evoca aquest tipus de poesia que marca un ritme i genera una sensació de desbordament de la paraula, no? La repetició, la transposició juguen molt amb hiperònims, amb homònims, no? Amb homònims, sí, i homòfons. Llavors juga molt amb això per crear un contingut molt ric, no? I Terra de Mai és un poemari totalment de desamor i per tant mateix d'esperança en l'amor. Tot i així, aquest moviment cíclic que genera la repetició i que genera el desig, i que el desig sàfic també és molt circular, jo més aviat m'ho imagino com un buit, no? Perquè on el desig i el dolor van allunyant-se i aproximant-se. Tota l'obra de Marçal no hi ha un trencament amb l'amor ni un trencament amb el dolor, és una qüestió de quin està més a prop i més lluny en aquell moment i com conviuen els dos o en el moment que un té més protagonista o l'altre. En Safo, Marçal també veu una deu de codis simbòlics per a reparar aquest buit que anomena, el qual s'enfronta i així furta alguns elements per extravir-los dins la seva simbologia, sobretot són aquells que es poden englobar dins el camp semàntic de la vegetació i del mar, i tot el relacionat també amb conceptes aquàtics. I en darrer lloc em serviré d'aquest poema on el desig marçalià crec que hi té una conceptualització més bèstia. El teu desig engendrà el meu desig, la negra melangia dels ossos et va fer idea d'un desert ofert a les dents vives de la primavera. De sobte es capgira el decorat i el meu desig es menja el teu desig. Així, malgrat trobar les paraules
o mecanisme per parlar del desig, després d'una tasca certament arqueològica, Marçal era molt conscient del sentiment d'orfandat o patiment en veure que hi havia la possibilitat de quedar-se orfe d'amor, compartida tanmateix amb els jocs poètics de Safo, que són uns jocs poètics completament entregats a l'amor i molt des d'aquest sentit d'ofrena, s'ofereixen a l'amor. I sí, i això. I per últim, ara haig de... No, ja ho farem, no ho sé, ara has anat així. Per últim, a tall de conclusió, en aquesta ponència va començar a centrar-me molt més en la producció crítica i en com apareix la tradició clàssica en la producció crítica, no? Que sobretot apareix en això, en Meditacions sobre la fúria, on parteix dels mites clàssics, i també més enllà i més ençà del mirall de Medusa, on ho tenim al títol mateix, hi ha Medusa, què significa Medusa i quin tipus de dona representa Medusa, i com utilitza aquestes figures per fer una relectura, però una relectura des d'un diàleg profund de la tradició. Per abordar aquesta orfandat literària, doncs, Marçal se serveix sobretot d'Atena, de les meduses i de les erínies. De les erínies són aquestes fúries que en Raül Garrigasait n'ha parlat al matí. De fet, ha parlat de l'Oresteda, que Marçal se la carrega anant i en tornant. Així, això, com he dit, apareixen tres personatges, no? Atena, Medusa i les erines, i sobretot se serveix són constructes a partir dels quals parlar de la relació que té la dona amb l'escriptura. Així, i amb l'escriptura sota la societat patriarcal, evidentment, però també com un procés, com un pas necessari de validació de la seva identitat, de jo necessito que els clàssics parlin de mi, o necessito entendre per què els clàssics o per què els clàssics m'han construït així, no? Per què han construït així el model de dona. Però primer de tot vull fer un petit apunt sobre el drac i la serp, que són dos conceptes clàssics. La serp sobretot també és bíblic, llavors en Marçal la serp sempre has d'estar mirant si fa més referència a la serp clàssica o fa més referència a la serp bíblica, però Montserrat Jofresa a l'escriptura de l'Erínia ho desenvolupa així, i el que diu és que sobretot la serp té aquesta figura que molts cops costa de delimitar, si es refereix a la bíblica o a la clàssica, perquè ofereix dues lectures molt diferents del poema segons la simbologia que agafis, i sobretot se centra en el drac. El drac com a anàleg dels diables per la qualitat tant de rebel subjectat a la norma i també com aquesta canalització d'una fúria que periòdicament va esclatant, no? Però sobretot el drac li serveix, i el drac també li serveix per connectar-ho amb la nostra pròpia tradició, amb Sant Jordi, i li serveix com a al·legoria de l'acte d'escriptura, sobretot perquè Marçal diu el drac per a mi és la imatge de tot allò exclòs. Cadascuna d'aquestes tres figures femenines, les erínies, Atena i Medusa, representen tres tipus de dona. Les erines, aquestes fúries, les dones enfadades, furioses que cal domesticar per conviure en pau, una pau certament pels homes. La Medusa, la dona violada, després convertida en monstre, la qual Marçal considera que representa aquest femení salvatge i caòtic, i Atena, que neix del cap del pare i neix vestida i armada, per tant se li nega la nuesa de la dona, i li serveix com a aquest home honoris causae d'aquesta dona emmarcada sota la llei de l'home i per tant assimilada a una certa manera de fer masculina, no? I
i em refereixo a l'Oresteda que ha parlat abans, que Marçal li obsessiona perquè té a veure amb una afirmació que fa Luz Irigaray. Luz Irigaray és una de les teòriques franceses més importants dels anys 70, de la tria d'aquesta mena de feminisme teòric francès, i diu: la nostra cultura s'assenta sobre un matricidi original. I quin és aquest matricidi? Doncs és l'assassinat de Clitemnestra a mans del seu fill Orestes, de l'Oresteda, no? El qual és perseguit per aquestes erínies fins al dia del judici. Al dia del judici en Garriga Said parlava d'una democràcia, però és un judici on sí que decideixen, però al cap i a la fi qui absol Orestes és el vot d'Atenea, per tant el vot d'una dona. Però quin tipus de dona està amnistiant això? I la domesticació de les fúries i el retorn a la pau, no? Aquesta cosa de no, calladetes esteu més mones, no? Al cap i a la fi una mica com... Per què? Perquè, i acabo, Marçal diu això: però la fúria m'arrossegava en sumar només el rastre de la misèria cultural femenina, de la debilitat fonamental de tota filla sense mare, que apenes aconseguia expressar-se a través d'un crit inarticulat impropi d'una reunió civilitzada, no? I això en parlaven la Sara Ahmed a la teoria de los sentimientos, que diu: les dones sempre davant d'un fet deien que el despertar feminista podia ser a través de dos moments: de la fascinació de descobrir una teoria que et permet pensar-te, o des de la fúria, no? I així ho va fer Marçal, des del desig, i amb Safo completament com a far va ser un motor de la seva literatura, i la fúria va ser la força creadora que la va empènyer a dur a terme tota una tasca genealògica per tal que totes les que vinguéssim deixessin de ser filles sense mare. Moltes gràcies.